Brahma Kumaris vol dir noies joves i va néixer a la Índia per donar poder a les dones d'allà. Al final, Brahma Kumaris, el significat que té és que tothom tenim la nostra energia, val? Som éssers amb energia i a través de la meditació som capaços d'expressar aquesta energia que tenim. Jo els vaig conèixer a través d'un amic meu, que era el meu entrenador de CrossFit, perquè m'encanta l'esport, i som molt amics a part, i va arribar un punt de la meva vida que vaig tenir una crisi personal bastant gran i vaig intentar fer moltes coses, però al final era com que ho tenia tot exteriorment, diríem, però me faltava alguna cosa i mai sabia el que era. Tenia bona feina, bons amics, socialment, tot. La família, tot era perfecte, però me frustrava molt veure que ho tenia tot i encara així era infeliç, i era infeliç perquè ho era. I aquest noi m'ha dit que havia vengut a Brahma Kumaris, inclús havia anat a la Índia, havia fet els cursos de pensament positius, que són uns cursos que fan aquí gratuïts, que tu vens entre setmana o cap de setmana, hi ha diferents horaris, i el que te fan és això, t'ensenyen a meditar, a fer un filtratge dels pensaments, com aplicar això al teu dia a dia per disminuir l'estrès i tot això. Ja només amb el nom del curs ja m'ha encantat, que deia Pensamiento Positivo, i m'ha agradat molt. Per tant, ho vaig venir a provar aquí, vaig demanar informació i que a més tot és gratuït, vull dir, jo sempre pensava aquí a gato encerrado. Però no, vaig començar amb el curs de pensament positiu, a part hi ha meditacions també, i bueno, vaig començar amb això i me vaig començar a enganxar amb totes les coses que feien aquí perquè em feien sentir molt bé. A nivell personal me va portar a entendre moltes coses, trobar realment el camí que vull seguir en la meva vida, tenir un objectiu i una finalitat, que molts de cops estem perduts i no sabem per què és. Vull dir, tot sempre ho he tingut molt clar, el que volia ser des de petita, tot, però amb aquest tema estava molt perduda, perquè veia que no estava bé i no sabia què. I ara sé quin és el meu camí, el meu objectiu per sentir-me bé eternament, vull dir, és un tiquet cap a la felicitat segur. És sentir-te bé en tu mateixa, no castigar-te en tu mateixa i que independentment del que et passi al teu costat, aquí el que t'ensenyen és ser com una flor de loto. Una flor de loto està dins un estanc amb aigües brutes i encara així sempre està guapa, sempre està la flor guapa. Per tant, el que t'ensenyen és això, un poc, a ser una flor de loto. Bueno, diríem que hi ha diferents nivells dins Brahma Kumaris, Tu pots ser potser una persona com jo, que vinc quan vull, quan te'n fa ganes, no t'obliguen a res ni res, ells fan cursos de cap de setmanes, entre setmana, tu vens quan vols i el que te fa sentir bé. Per tant, el que t'ensenyen el teu dia a dia o el que t'estimulen a que facin i et motiven és d'una dieta vegetariana, però no t'obliguen a res mai, vull dir, ells t'ensenyen que això pot ser millor pel teu organisme, t'expliquen el perquè i tot, t'ensenyen a meditar, per tant t'indiquen que està molt bé que intentis meditar cada dia, quan t'aixeques al matí, quan te'n vagis a dormir, que facis petites meditacions durant el dia, vull dir, jo per exemple, treballant d'odontòloga, entre pacient i pacient, faig com una presa de consciència, faig 4 respiracions i ja està. Per tant, és per estar conscient en el teu dia a dia, perquè a vegades no ens donem compte. Jo me passa i em dono compte, però la gent no se'n dona compte, i la teva ment entra en bucle i comences pensant en el dinar d'avui i acabes pensant en que demà has d'anar a cantar. Per tant, aprèn a controlar la ment, i això és el que t'ensenyen ells, bàsicament, en el teu dia a dia. Bueno, és el que t'he dit, que hi ha nivells. Hi ha el meu nivell i després, o la gent que fa com jo, i després hi ha la gent que potser és més constant o és més un estil de vida, que és la seva vida, diríem, i aquesta gent sol anar sempre de blanc, perquè el blanc és puresa, és transparència. Hi ha gent que ve cada dia a meditar a les 6 del matí, hi ha gent que és estrictament vegetariana, per tant, ells sí que, com els 2 nivells diríem, potser per dir dins altres religions està la monja, no? I després estan els que van a missa els diumenges, per tant, seria un poc això, la diferenciació. Per jo la meditació al final és un estil de vida. Vull dir, tot el que fas tenint clar el que t'aporta la meditació, que per jo és prendre consciència, estar tranquil·la on tingui molt d'estrès a la feina,
saber respondre davant situacions amb persones que potser en un altre moment m'haguessin alterat moltíssim, estar super tranquil·la i saber controlar tots els estímuls externs, saber-los controlar. No sol perdre els papers ara. Bueno, és el que t'he dit, al final és una meditació guiada que es fa des del lloc i que se centra en la respiració. I el que diu és que ets com el rei o sobirà de tu mateix. És com que te fa sentir-te poderós dins el que tu ets. És com que cada dia hi ha una virtut com que hem de ressaltar aquell dia, però és una forma de motivar-te, però no és una cosa que faguem estrictament. Vull dir, tu te fiques allà i te diu, bueno, doncs avui hem de motivar això. És com una forma de tenir una motivació cada matí. Per exemple, avui seré bona amb la gent que... No és aquest cas, no és la roda, però és com per veure un exemple, com que cada matí tu te marquis com una cosa positiva que facis aquell dia. A Brahma Kumaris no tenim un déu físic, el que creiem és amb les energies, per tant tenim una energia superior i ens basem en aquesta energia. Després tenim a Baba, que és el pare, però va ser el fundador, el creador del moviment de Brahma Kumaris. L'ànima, al final, per nosaltres, o parlaré per jo, és una energia també, i nosaltres creiem en la reencarnació. Jo, al final, soc una persona també científica per la meva professió i, com molta gent sap, l'energia ni es crea ni es destrueix, es transforma. Per tant, tenint clar que nosaltres som energia, el cos és algo físic que sí que mor, però l'energia es va reencarnant. Per tant, tenim com anant passant l'energia d'un a l'altre. Per tant, per nosaltres l'ànima és l'energia que nosaltres tenim dintre i que després, quan el teu cos es mor, passa a reencarnar. Quan ets jove i tens inquietuds espirituals, a mi sí que m'agrada dir la paraula espiritual perquè realment és algo de dintre meu, quan tu tens aquestes inquietuds et veus molt perdut perquè el teu voltant no té aquestes inquietuds. Potser les tenen aquestes inquietuds persones majors que ja han passat com a moltes coses, que estan viudes, que se'ls ha mort un fill, coses molt fortes que realment volen buscar el sentit a la vida, que quin sentit pot tenir quan se te mor un fill a la vida, perquè són coses tan dures que al final quin sentit li trobes. Per tant, a mi no m'ha passat res tan fort, però sempre he tingut aquestes inquietuds, que és el que comentava abans, tenia tot i no era feliç. Per tant, en el meu 8 anys no vaig trobar res. Vaig haver de venir a un centre on me sentigués que aquestes inquietuds es resolien i es motivaven. Per tant, és difícil si tu vols seguir el teu voltant, però després si trobes un lloc on te sentis còmode és molt fàcil. Estàs envoltada de gent més major, hi ha poca gent jove, per això motivo la gent jove, que realment, arribant al punt que jo he arribat, amb 30 anys, penso que és un avantatge enorme, perquè te facilita molt la vida. La gent que potser arriba als 60, tindrà una bona bellesa per dir alguna cosa, però jo crec que he guanyat aquí, he guanyat molt. Jo vinc d'una família que la meva mare és molt espiritual, fa temes també de meditació, sempre m'ho deia ella, però jo mai m'hi havia ficat. I ara és com que compartim moltes coses. I els meus amics al final em veuen a mi molt feliç i molt bé, per tant tenen com una enveja de dir, jolín, ha trobat el seu camí, però potser ells no estan estimulats com estic jo. Veuen que estic bé, però potser no han fet l'esforç que faig jo, saps? I a part, la meva parella, ell no havia fet meditació mai ni res, i fa meditació quan està amb mi i tot, per tant, se sent molt còmode i jo també me sent molt còmode amb ell. El meu dia a dia sempre són superdinàmics, m'encanten els dies dinàmics, és que m'aixeca més un mogollon d'energia. I com m'aixequen tanta energia i tant turburrum per el cap, el que intento fer cada matí és meditar, aunque sigui 5-10 minuts, faig meditacions guiades, que el que fan és relaxar-me molt la ment. Faig un esmorzar sempre super sa. Després vaig a treballar com a dentista de nens especials i de gent major. Són pacients que no solen estar... Són com a més excluïts socialment, per tant m'agrada molt aquesta part social, a part que l'odontologia és la meva passió. M'encanta fabricar somriures, però a part d'això també és per el tema d'empatitzar amb els pacients, són pacients diferents, són més complicats. Són com a retos que fas cada dia i això em motiva molt.
Després dino, sol dinar a casa, també ja t'he dit que amb la dieta que em cau molt bé el menjar i em beneficia molt. I per la tarda hi ha algunes tardes que treballo i en altres no. I intento fer esport, perquè l'esport m'encanta. He fet de tot. He corregut mitges maratons, faig surf, faig esquí, faig crossfit, que és l'antic entrenament dels militars, i és molt guai. Després faig yoga normal, diríem, i després faig Bikram yoga, que és yoga a 40 graus de temperatura. Per tant, m'encanta provar diferents coses. Ara he començat pilates, que vaig provant. Ara també he provat un lloc que se diu la Sala Magalí, que és un centre que és molt famós aquí, a Barcelona, i que són també entrenament d'alta intensitat en mitja hora, amb una sala tancada, amb música a tope de power. No, en el meu cas no. Jo el que faig al final és intentar fer les coses per plaer, vull dir, les coses sempre per plaer, dins el límit que tens, perquè a vegades has d'anar a treballar i estàs cansada i vas, però igualment a mi m'apassiona la meva feina i ho faig per plaer. I el tema de la meditació ho faig perquè m'aporta positiu, per tant no és cap obligació, i quan hi ha cursos de cap de setmana i això també no faig res per obligació, per tant, per jo no és complicat perquè és una cosa que m'assuma, és com anar a entrenar, a mi m'assuma, per tant no m'acosta. No, la meva parella no ha vingut mai aquí, però ell sap que vinc aquí, sap el tema de la meditació, de l'alimentació, i la veritat que m'admira molt. I quan tenim moments que estem junts, meditem junts i li encanta. Vull dir, és una cosa que li fa sentir superbé. I que inclús ell a vegades m'ho demana, meditem junts? Per tant, és molt guai. Tot el tema d'esport m'encanta. M'encanta anar a la muntanya, m'apassiona anar a la muntanya, m'encanta llegir llibres d'autoajuda. No em demanis per què, però m'encanten els llibres d'autoajuda. El que potser una persona pot ser avorrida a dir, m'aporten tant, a més que m'enganxen molt. M'encanten els llibres d'autoajuda. M'encanta cuinar, cosa que no m'agradava gens abans, ara m'encanta mirar receptes, sempre quan més healthy sigui, que està molt de moda ara això, doncs m'encanta, vull dir, no el típic pastel ni res, sinó coses alternatives que siguin difícils de fer, doncs més m'agraden. També cuino pa, m'agrada molt cuinar el pa, tinc sempre hummus a casa per si ve algú, vull dir, hi ha moltes coses que pots fer, com que te pensis que menjar s'has avorrit i és una ensalada i una petxuga per res. Té mogollon de varietats i superinteressant. Bueno, te puc fer un cuscús, però no del cuscús, sinó amb la coliflor. Fas com si fos el cuscús i totes les verdures. I està superbo i és superfàcil de fer. M'agrada molt... Quan jo estic a casa hi ha un pianista que m'agrada molt, que se diu Ludovico Einaudi, i a mi m'agrada molt la música que em transporta, que també fa un poc de meditació, faig un poc de musicoteràpia jo. Per tant, quan estic a casa, el Ludovico m'encanta, un que és així un poc més de pop i més conegut és la Florence and the Machine, també és de música alternativa i està molt guai. I després, quan cuino, si no em poso Ludovico, me poso música clàssica, perquè és com un subidon. Perquè al final aquí també t'ensenyen que quan tu cuines i estàs donant-te molt menjar, tu menges amor. I jo m'encanta, parlo a vegades amb el menjar que fas, amb això estirà molt bo, no sé què tal. Per tant, m'agrada molt, i després si vaig de cap de setmana poso reggaetonazo, o sigui, allò reggaeton m'agrada i un bon dancing amb els meus amics, que escolto un pot de tot, depèn de l'ambient.